Com es replega este pla, ens trobem enmig d'una crisi sanitària, però també d'una crisi econòmica, a causa de les mesures que s'han hagut de prendre des de l'àrea sanitària per a la contenció de la propagació del virus. Per això, este pacte no podia obviar que, a curt termini, les actuacions que s'adopten en matèria de formació i ocupació requereixen mobilitzar tots els recursos públics, privats i estratègics. I també calia reflectir altres aspectes com el desenvolupament sostenible, basat en un creixement econòmic equilibrat i una economia social de mercat amb l'objectiu d'arribar a l'ocupació plena, la igualtat entre dones i homes, l'impuls a la innovació i la transformació digital i l'estímul de la cultura emprenedora.